Avui vull parlar-vos de Gerberi Madubala, la meva novel·la que vaig publicar en la col·lecció Jo Llibre. I és una novel·la que està ambientada en aquest espai natural, en la Serra del Maimó on ens trobem, i en aquell moment, des dels 4 anys que fa que estic vivint així, vaig pensar que podia ser un lloc imaginari on podia recrear la meva llegenda personal, ja no sé si seguint la línia del que Enric Valor a la veïna Castalla havia fet, però sobretot fer una lectura de la meva Serra del Maimó. Soc Carles Cortés, com us deia, i potser no coneixeu la Serra del Maimó. La Serra del Maimó està molt a prop d'Alacant i ven a tocar dues poblacions, en aquest cas Tibi i Castalla, que són les que estan al meu voltant. La novel·la Gerberi Madubala és una novel·la en la qual jo vaig voler continuar en aquestes històries d'aventures, com jo havia fet en l'anterior, El retorn dels jocs marins, que potser coneixeu, en aquest cas ambientada a l'illa de Tabarca, i vaig pensar que els personatges, en aquest cas Gerber, és un jove pastor de fa més o menys 100 anys que vivia per esta serra, i una Madubala inventada que procedia de l'època dels àrabs, molt més antiga, que podien fer-se simultanis en un espai de ficció com era esta serra. Gerberi Madubala per a mi és una novel·la sobre la història de la nostra història, les històries del nostre voltant, però sobretot és una història de personatges que és com sempre m'ha agradat a mi esmentar les meues novel·les. Si voleu us llegiré un fragment breu que està ambientat i és del principi de la novel·la, que diu el següent. Fa molt de temps, no se sap quant exactament, conten que un jove que es deia Gerber es va perdre en un dels camins de la Serra del Maimó. La seva família vivia en una de les cases de pedra de la vora del camí que pujava al cim. Era un edifici antic, ben construït. La Serra del Maimó es tracta d'una muntanya de forma cònica, situada entre Biara i Alacant, que separa les valls del riu Vinalopó i del riu Verd o Montnegre, segons el nom que li donen els seus veïns. Temps enllà va ser la frontera entre els regnes de Castella i d'Aragó, tot i que amb els canvis de la història va acabar formant part del territori. Gerberi Madubala, de Carles Cortés.